Hola, què tal, família viatgera? Avui us volia parlar d'una cosa de la que m'heu preguntat bastant. Molts cops us comento que durant els viatges hem conegut gent que ens els ha fet molt més fàcils. Alguns em preguntàveu, per exemple, si és gent que ja coneixíem des de Barcelona, si és gent que havíem contractat des d'aquí, o com havia funcionat la cosa. I realment hi ha una barreja de diversos factors, d'acord? Hi ha hagut gent que sí, que abans d'anar cap allà els hem contactat, els hem preguntat, i hem vist si realment la forma de viatjar que nosaltres tenim encaixava amb el que ells ens proposaven. I el que he volgut fer en aquest vídeo és centrar-me una miqueta en el viatge que vam fer a Vietnam, Laos i Cambodja, i us he volgut presentar d'alguna manera alguns d'aquests amics que hem fet, també perquè si vosaltres voleu anar-hi també pugueu aprofitar aquesta gent que a nosaltres ens va ajudar tant i va fer que ens ho passéssim tan bé. Hi ha un punt en què ja no és només una qüestió d'un servei que et presten, sinó que realment fas una petita amistat amb aquesta gent. Després també, evidentment, cada cop que jo he organitzat un viatge per a alguna persona que ha anat cap allà, els he demanat permís a ells i escolta, et puc recomanar a aquesta persona perquè vol fer això i això i això, i amb tota la confiança del món m'han dit, mira, aquestes dates em quadren, o aquestes dates no, o això en concret no em sento còmode fent-ho, cap problema, d'acord? Així també d'alguna manera us estic explicant coses del viatge que vam fer a Vietnam a través de l'experiència que vam tenir amb aquests amics. Perquè realment també és una cosa molt maca, que tu recordes el viatge també a través de les persones que hi has conegut i amb les que has compartit aquest viatge. Tot comença a Hue. Hue havia sigut capital imperial, és una ciutat on hi ha moltíssimes tombes dels emperadors antics, hi ha la Ciutadella. Nosaltres vam anar a visitar la Ciutadella i abans d'entrar al recinte vam decidir anar a tastar un restaurant que es diu Lac Tan, que el regenta una persona sorda. La Mari i jo ens vam conèixer estudiant llengua de signes. El restaurant val molt la pena, és molt senzillet, és com una entradeta molt petita on tenen 4 estris i tens unes taules a fora, però fan uns bunyols, una espècie de bunyols com de sèpia, unes truites amb gambes, uns fideus, boníssim, vam menjar molt bé, realment no és un lloc de luxe però es menja molt bé. A part el senyor és tan simpàtic, o sigui, el senyor Lac és com el showman d'aquella zona de Hue i li agrada molt xerrar amb la gent, proposar-los plans, que això després us explicaré. I també té com uns obridors, que de fet és una fusta, amb un clau, i llavors col·locava tot de cerveses en fila i tot d'obridors ubicats de manera que amb un sol cop ell obria totes les cerveses. I era molt divertit. Nosaltres me'n recordo que vam anar a dinar abans d'entrar a la Ciutadella i vam estar xerrant amb ell, ens va dir que si volíem, que després ens podia fer un tour per llocs de Hue on realment no acostuma a anar-hi la gent i que eren molt bonics, i vam pensar, doncs no és mala idea. Total que vam entrar a la Ciutadella, la vam visitar i de sortida de la Ciutadella vam conèixer una altra persona, un altre personatge, que en aquest cas és l'amic número 2, seria, que és el Tri Levant. El Tri és una persona que es dedica a fer excursions en moto i ha portat fins a grups de 9, 10 i 15 persones. El tema és que nosaltres ens havíem de desplaçar de Hue a Hoi An amb algun tipus de transport. Jo no ho havia agafat des de Barcelona perquè m'havien dit que si tu agafes un transport públic, com si diguéssim d'allà a Vietnam, passes per uns túnels i et perds el millor del trajecte, que són les vistes, puges un pas de muntanya, hi ha les muntanyes de marbre. Hi ha una sèrie de coses que realment si tu pactes amb algú d'allà em pots portar i anem fent les aturades que jo vull, és molt més bonic. El Tri ens va trobar passejant a la Ciutadella de Hue i ens va comentar que ell feia aquestes excursions de normal i ens va treure un iPad on ell tenia tots els vídeos de gent la que havia portat, a quins llocs els havia dut, i després va treure el que nosaltres dèiem un proto-TripAdvisor, que és una llibreta on tot de gent que havia fet l'experiència amb ell explicava, havíem fet això, ens ho hem passat tan bé, ha sigut tan maco, ens ha portat fruita, ens ha donat no sé què, i parlava dels serveis. Total, que ens vam posar la Mari i jo a darrere seu a la moto i vam fer un trajecte, tampoc era molt llarg, potser mig quilòmetre,
els dos a la seva moto fins al nostre hotel. I així vam tancar una mica l'acord amb el Tri. I vam quedar el dia següent per anar des de Hue fins a Hoi An. Tornem ara al senyor Lac, d'acord, el propietari del restaurant. Vam decidir que volíem provar-ho, no era molt tard, havíem arribat a l'hotel, ens havíem dutxat, i vam dir, anem a passejar-nos per aquests llocs que ens ha comentat, i ens hem acostat Sinuxano fins al seu restaurant una altra vegada, i li vam dir, on anem? I ens va portar a buscar unes motos. No sé si heu vist alguna vegada imatges del trànsit a Vietnam, però us dic que va ser una aventura. O sigui, clar, anàvem amb una persona que és sorda. Aleshores, per molt que jo, quan em quedava enrere, intentés picar la bocina en plan, escolta, espera'm una mica, tampoc em sentia. Aleshores va ser una mica aventura perquè, clar, allà les motos van en tots els sentits, els cotxes van en tots els sentits. Hi ha moments en què un cotxe passa del que seria el carril d'allà a aquest d'aquí. El tema és que ens ho vam passar molt bé, perquè primer ens va portar a una espècie de temple que hi havia a la muntanyeta, que hi havia com un recinte fora, et passejaves pel bosc i arribaves al temple. Després una espècie d'arena de combat que ens va explicar també que era molt antiga. Ens va dur també a una imatge que heu vist segur moltes vegades, que és un drac al mig d'una espècie de llac. A més, podies entrar dintre del drac i des de la boca veies tot el llac a davant, era impressionant. El tema és que aquí se'ns va començar a fer fosc i, clar, entre que era fosc, que a més hi havia moments en què anaves per camins on sortien branques d'arbres, un tros de rajoles que relliscaves, començava a ser una mica perillós. Però bueno, aquí es va acabar la nostra visita amb ell, ens ho vam passar molt bé i vam tornar a anar a sopar al seu restaurant. Tornem al Tri, d'acord? Ens vam llevar el dia següent i sí, estava a la porta del nostre hotel i vam començar a tirar milles. De fet, la mare al principi es va espantar una mica perquè el Tri anava molt més ràpid que el seu cunyat i es va pensar ja que l'havien segrestada, que demanarien allà 3 milions d'euros i que no ens volien mai més, però res, al cap de poc va veure que tornava a girar, anàvem junts. Realment va ser una experiència molt xula. Poder anar des de Hue a Hoi An, parant-te, vam parar a un poble de pescadors preciós, que puguis veure les barquetes, el mar en calma. Després vam parar també al pas de Hai Ban, que és com un pas de muntanya, on tens també com uns antics búnkers i les vistes són increïbles. Vam baixar cap a la zona de Da Nang. I vam arribar a Hoi An i Hoi An ens va flipar. I de fet ens ho vam passar tan bé amb el Tri que vam repetir el dia següent. Ens va portar a les runes de My Son, ens va portar a unes cascades que estàvem ja pràcticament tocant a Laos i va ser xulo. El segon dia potser una mica més deslluït perquè a més ens va dir portar unes plantacions de pinyes i eren 4 pinyes fotudes sobre la muntanya, però les cascades per exemple eren impressionants, My Son va ser molt bonic. I de Hue passem a Hoi An, que és la capital del nord, que és des on es fa també les dues sortides així com més importants, que és el trekking a Sapa, que són els típics paisatges amb les terrasses d'arròs, els búfals d'aigua, tot molt bonic i molt bucòlic i pastoril, i Ha Long Bay, que és el creuer. Nosaltres totes dues coses les vam fer amb Hanspan, que és una empresa que intenta ser el més sostenible possible. Les rutes, per exemple, que fan a Ha Long Bay no són les rutes que fa tothom, intenten no contaminar massa, que el vaixell vagi bastant lent per no contaminar tant. Bueno, realment estava molt bé. I gràcies a Hanspan vam fer una de les amigues que conservem encara a dia d'avui, que és la Mai. La Mai va ser la nostra guia a Sapa, d'acord? A Sapa, si arriba des de Hanoi, agafes un tren nocturn, que surt més o menys a les 10 de la nit, arribes a les 5 del matí. Un cop allà ens van deixar dutxar-nos en una habitació d'hotel i ens va venir a buscar la Mai. Vam fer tot el trekking que teníem previst, que és preciós. El cas que just havia plogut bastant i entre les pujades i les baixades, que anava relliscant, hòstia, vam acabar cansadíssims, però val molt la pena. El tema amb la Mai va ser que nosaltres estàvem, en teoria, havíem contractat dormir a un homestay. I doncs quan estàvem arribant al homestay, la Mai ens va dir, mira, teniu dues opcions. Una és dormir aquí, us ensenyo una miqueta com és el lloc, i l'altra opció, si voleu, és podeu venir a casa meva, fem el sopar entre tots amb els meus fills,
us quedeu a dormir i el dia següent seguim el trekking des d'allà. Total, que vam mirar el homestay, era una habitació enorme, plena de llits, cada una amb la seva mosquitera, i vam pensar, anem a casa seva. Total, que vam caminar una mica més, i en un moment d'un camí d'aquests de terra, va girar cap amunt, seguint uns búfals que a la seva vegada seguien un nen de 8 o 10 anys, i vam pujar cap a casa seva. L'experiència va ser brutal. O sigui, per començar, casa seva és una de les úniques que té aigua corrent a la zona, amb la qual va venir, per exemple, una veïna a dutxar-se. Dutxar-se vol dir omplir unes palanganes d'aigua, es ficava allà a la gatzoneta i es anava ensabonant amb la roba posada i es anava tirant cubells d'aigua, tot molt particular. Després també vam poder estar fent el sopar, vam fer 4 o 5 plats, ens va ensenyar com es cuinava el tofu, com es feien els rotllets aquells fregits, bueno, moltes coses i realment ens ho hem passat molt bé. Els seus fills són simpatiquíssims, sobretot el petit, vam riure molt amb ell. Va ser una nit molt xula. Sí que és veritat que potser no vam dormir molt còmodes perquè vam dormir en una espècie de llit que no sabíem si tenia matalàs o allò directament era una fusta o... però vam estar molt bé. I el dia següent ens va llevar amb uns creps de Nutella i plàtan, que estaven molt bons, i vam poder seguir el trekking. I realment ens ho vam passar molt bé perquè, a més, la Maia és una persona molt autèntica. Ella realment, si alguna cosa no li fa gràcia o alguna cosa no li interessa, t'ho diu, o t'ho fa saber. I és molt... no sé, ens va agradar molt la sinceritat de la gent. Vietnam és un país on no sents que t'estiguin intentant enganyar. Després, tornant a Hanoi, vam fer 2 amics, que són el Pablo i la Liliana. Jo vaig contactar des d'aquí amb una associació de guies locals. Tu pots contractar-los com a guies, ells t'expliquen de primera mà la seva cultura, els seus monuments, la seva història, i a canvi tu l'únic que has de fer és pagar els transports i l'àpat d'aquesta gent mentre estiguin amb tu. No els has de pagar directament una cosa com a turista, sinó, per exemple, ens van venir a buscar a l'hotel, vam agafar un Uber, doncs nosaltres vam pagar l'Uber, vam anar a dinar, nosaltres vam pagar el dinar, i així anàvem fent. És molt interessant i és una opció meravellosa perquè ningú t'explicarà millor que ells com viuen, com s'organitzen, com veuen la vida, i realment era molt xulo, perquè a banda de l'explicació que ens feien de les coses que visitàvem, ells ens estaven explicant en tot moment doncs, la seva cultura. I doncs la meva família diu així, no ens agrada fer això. Evidentment el seu nom real no és Pablo i Liliana, però és una cosa que fan, que nosaltres els vam dir que era una mica estranya, que és canviar-los el nom per un nom espanyol perquè a la gent li sigui més fàcil dirigir-se a ells. I tornant al punt que us comentava abans, el somriure. O sigui, jo de Vietnam guardo un record de gent super somrient, super feliç, super hospitalària, molt cordial, i ells dos, és que tot el dia. I arribem a l'últim punt del viatge, que és Cambodja. A Cambodja vam fer un altre amic, que aquest, per exemple, me l'havia recomanat una altra persona. Una amiga que havia viatjat a Cambodja em va recomanar i em va donar el número de telèfon del Kim, que era el nostre tuk-tukero oficial, i li agrairé tota la vida, perquè és un encant de persona. De fet, bueno, el Kim, allò que diuen, Hacienda somos todos, pues Kim són todos, perquè de fet, Kim es fan dir el Kim, el seu cosí, o sigui, tot de gent que fa el mateix servei, que és el tema de portar-te en tuk-tuk. I cada dia ens venia a buscar el Kim i ens va dur a fer primer la ruta curta, després la ruta llarga dels temples d'Angkor, i el tercer dia ens va portar a fer una ruta per poblats flotants i temples una mica més allunyats de la ruta habitual, i es va portar sempre superbé amb nosaltres. O sigui, anàvem al tuk-tuk, és una moto on darrere hi ha com un carro enganxat, que realment era bastant rústic, i cada dia ens posava com unes aigües a una nevera, ens anava dient, si voleu aigua agafeu. Quan va descobrir que a mi m'agradava la Coca-Cola i a la Mar se li va acudir dir-li que li agradava la Fanta, teníem Fantes i Coca-Coles i aigües i tal, i és molt còmode perquè a més ell amb el tuk-tuk et deixa a la porta del temple i ell amb el tuk-tuk ja t'està esperant a l'altra banda, i així podies anar veient temples de forma bastant lleugera. Era molt graciós perquè a més sempre que sortíem del temple el pobre estava aprofitant per fer una becaina, es ficava com una hamaca penjada de les cantonades del tuk-tuk i el trobàvem allà mig fregit o estudiant espanyol amb un llibre que tenia, perquè ens deia que ell volia aprendre més espanyol perquè quan vingués la gent els pogués atendre millor. El Quim era encantador. O sigui, és un viatge que jo recomano moltíssim,
perquè tant Vietnam com el tros de Laos que vam fer com Cambodja, menges superbé, menges molt barat, la gent és encantadora, els paisatges són increïbles i val molt la pena. I potser molta gent no té Vietnam, per exemple, com un destí super mega xulo i us dic, sincerament, dels països més bonics que he visitat mai. Doncs aquests són els amics que us volia presentar. Si en algun moment aneu a Vietnam o aneu a Cambodja i diu, ostres, Jaume, m'agradaria poder contactar amb ells per si ens poden acompanyar aquí o acompanyar allà, o tu què ens recomanes? Sense cap mena de problema, perquè ja us dic, són gent encantadora que farà que el vostre viatge sigui molt més bonic. I fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat molt. Si és així, recordeu deixar-nos comentaris, molts likes, perquè veiem que us està agradant el que estem fent, i ens veiem al segon capítol. Adeu! Xong đó là gì ha? Hả?